Tots em seguien mirant, pot ser això de ser l'antiguitat. Pot ser que encara dure, pot ser que siga tot un efecte boomerang. Pot ser que dissimule passant unes runes i t'arribe a tocar. El cafè era gelat, les escenes que és el que ens diran. Pot ser inoportune, pot ser que riga quan poses la cara de bo. Eixe tema ni el toques, potser t'equivoques i no saps el que fas. Pot ser que